and gentlemen, this is the Argo Report. This is a space to talk about blue economy, innovation, technology. It belongs to the Port of Barcelona. I'm sure you didn't plan to come this morning here, but the rain makes you come. I just want to say you are very welcome. The only thing is that we are going to speak in Catalan. We can change to Spanish. You can put any questions if you like to. But the only thing is that we have this science here, and we are going to speak in Catalan. Anyway, you are welcome. Bé, benvinguts a l'última jornada de l'Agora Port. S'acaba aquesta experiència per donar a conèixer coneixement, ciència, tecnologia, acostar la ciutadania al port i parlar de la Copa Amèrica. Però avui és l'últim dia, però encara hi ha molt contingut a l'agenda, tenim molt tall a la graella. Avui donarem a conèixer diversos projectes de les ciutats relacionats directament amb l'economia blava i amb la sostenibilitat. Molts d'ells tenen en comú que són impulsats per veïns de la Barceloneta, que, com sabeu, és el barri tradicionalment mariner de la ciutat i amb molts vincles amb el port. Bé, doncs, el primer projecte que els presentarem és Espai Mediterrani, que és un punt de trobada entre associacions, entre entitats que realitzen accions per adaptar-se al canvi climàtic i cuidar sobretot el litoral mediterrani. Per parlar-ne ens acompanya Josep Maria Gili, que és biòleg i oceanògraf de l'Institut de Ciències del Mar. Ens acompanya Anabel Colmenero, que és investigadora de l'Institut de Ciències del Mar i cofundadora també de CatSharks, i Guillermo Álvarez, president de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques. Bon dia a tots, moltes gràcies per ser aquí. Ens trobem en aquest context tan, diguem, especial. És diferent. Parlarem en català i potser fins i tot ens fan alguna pregunta. Nosaltres seguirem amb el programa tal com l'havíem previst. Dèiem que vosaltres impulseu aquest tipus de projectes que dèiem que tenen com a objectiu cuidar sobretot el litoral més pròxim. Vosaltres partiu de la idea que el canvi climàtic és una qüestió global, amb això hi ha consens a tot el món, que es prenen grans decisions, però el que és important és fer petits gestos de forma diària. Ens agradaria que ens expliquéssiu cada un de vosaltres els vostres projectes, com van néixer, quin objectiu tenen, a qui van dirigits, però abans, si us sembla, fem una mica d'explicació, de descripció, que és Espai Mediterrani, que és aquesta mena de paraigües, aquesta plataforma, aquest nexe d'unió que uneix tots aquests projectes. Anabel? Sí. Tu com a estic membre intentant a veure si del centre d'investigació i també com a fundadora de CatSharks. Tu tindràs aquests dos papers. Ens explicaràs diguem, en què consisteix aquest Espai Mediterrani i després entraràs en un dels teus projectes que formen part d'aquest espai i que engloba el teu com els dels altres. Sí, exactament. Tenim per això un petit problema amb el... Aviam, necessitem una mica d'assistència, si és possible, i si no, avui ens estan sorgint una cadena d'obstacles que no sé si serem capaços de controlar, possiblement sí. De la mateixa manera que la pluja ja pràcticament ha marxat, segurament els problemes també desapareixeran. Efectivament, han desaparegut, ja els tenim aquí. Doncs endavant, Anabel. Ara, aquí ho tenim. Primer de tot, bon dia. Sí, doncs l'Espai Mediterrani és un conjunt d'iniciatives socials i mediambientals vinculades al mar. Llavors, l'objectiu principal és crear sinergies i alinear les estratègies al voltant del mar en aquests tres eixos principals que hi ha aquí, que és territori i cultura, sostenibilitat i justícia social i salut del Mediterrani. Llavors, portem des del 2019 fent projectes en comú entre diverses associacions de la Barceloneta, sobretot, que són aquestes d'aquí, i precisament aquest any totes en conjunt hem sol·licitat un projecte de restauració d'ecosistemes marins en el que és el que explicarem una miqueta nosaltres.
Per la part que em toca a mi, jo soc investigadora de l'Institut de Ciències del Mar i cofundadora de CatSharks. Llavors, CatSharks és una associació sense ànim de lucre que es dedica a la investigació, a l'estudi dels elasmobranquis i els seus ecosistemes, seguint els eixos principals de la investigació i la divulgació, sobretot, i l'educació. Fem investigació, educació, per arribar a tenir informació suficient per a una conservació d'aquestes espècies en el Mediterrani. Llavors, dintre de la nostra part del projecte, de l'Espai Mediterrani, que el projecte es diu Restauració i Resiliència amb i per al Mediterrani, tenim un projecte específic de recuperació d'ous de taurons i rajades, o sigui, d'ous de l'elasmobranquis. Llavors, l'objectiu principal és la recuperació d'aquests ous que siguin pescats accidentalment per les xarxes dels pescadors, sobretot amb la col·laboració dels pescadors d'aquí del Port de Barcelona. Després, volem millorar la gestió d'aquestes captures accidentals, o sigui, intentar que minimitzin aquesta extracció d'ous de rajades i de taurons, ampliar el coneixement en general dels elasmobranquis, tant en la part social com en la part dels treballadors del mar. Després, proposar, amb tota aquesta informació, volem proposar mesures de conservació per a aquestes espècies i després, sobretot, conscienciar la ciutadania de la importància dels elasmobranquis en el nostre ecosistema. Llavors, el projecte el farem en diferents fases i aquí hi ha un petit esquema de com funcionarà. Llavors, primer de tot, com he comentat abans, amb la col·laboració dels pescadors, recollirem tant ous de taurons i rajades que es queden enganxades normalment en les xarxes dels pescadors, com els individus adults que tenen normalment els ous a dintre i aquestes espècies amb les que treballarem són unes espècies comercials que es capturen i el que volem és intentar trobar una metodologia amb aquestes espècies que no estan en perill per poder després fer el mateix seguiment i el mateix projecte amb espècies que sí que estan amenaçades i poder després reintroduir aquests individus juvenils al medi. Llavors, com comentava, en les espècies d'adults, normalment els ous es troben a dintre, però com es comercialitzen, llavors es processen per poder comercialitzar-los, llavors nosaltres aconseguiríem aquests ous de dintre dels taurons i després els que queden enganxats a les xarxes els agafaríem, els transportaríem a l'Institut de Ciències del Mar, que és on tindrem les instal·lacions adequades per crear uns aquaris i poder-los mantenir allà durant el seu desenvolupament i a partir d'aquí el que farem és retornar aquestes espècies que siguin viables al mar un altre cop. O sigui que la nostra idea és intentar fer tot aquest seguiment amb unes espècies, com comentava, que no són, que estan molt accessibles i que no estan en perill, per poder replicar això amb altres espècies que estan en situació en perill crític o en perill d'extinció. Molt bé, Anabel. A continuació escoltarem el projecte Gorgònia Barcelona. Josep Maria Gili. No sé si passa la foto o si no. Mentre passa, molt ràpidament, primer de tot, gràcies pels que esteu aquí per estar aquí, us ho agraïm molt. El nostre institut, l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, encara que sorprengui, és molt poc conegut, és el centre de recerca més gran de sonografia del Mediterrani. Són 350 persones que treballen totes les disciplines possibles del mar i des de fa uns pocs anys aquest institut pretén ser un institut més implicat amb el que és el barri de la Barceloneta i el que és la ciutat. D'aquesta manera han nascut tota una sèrie de projectes, té participació ciutadana, bàsicament del que diuen Citizen Science, però també de que la ciutadania pugui participar en el que seria el coneixement del mar. El projecte que, ara que tenim unes fotografies, el projecte potser que va sorgir d'una forma més inesperada,
va ser arrel d'unes diapositives, d'unes fotografies que ens van enviar uns capbussadors d'aquí de Barcelona i van trobar just sota de l'Hotel Vela, a uns 10-12 metres de fondària, un poc una mica més, unes poblacions de gorgònies. Gorgònies són, ara ho veureu a les imatges, si les podem veure. No sé si passeu una altra. Bueno, aquí les tenim, és igual, ara les veurem després trasplantades. A veure, aquestes gorgònies són animals marins, sèssils. Aquests animals creixen a les roques normalment, i aquests animals són uns dels que, junt amb les esponges, estan més castigats actualment per lo que és el canvi climàtic. Són les onades de calor que es moren ràpidament. Les gorgònies serien com els arbres del mar. Si volem que a un bosc hi hagi vida, hi ha d'haver arbres. Sorprenentment, aquí davant de Barcelona, i això us explicarà també Guillermo després, hi ha uns fondos marins realment espectaculars amb el que cabia esperar a una ciutat portuària com Barcelona. Ens costa d'entendre-ho. Llavors, des del punt de vista científic, el nostre repte és explicar per què a una ciutat portuària de Barcelona tenim unes poblacions d'organismes marins sèssils que no són comparables, òbviament, amb la Costa Brava, però sí que són relativament ben conservades. I tenim colònies, com veieu aquí, extraordinàriament en molt bones condicions. Espècies com aquesta que tenim aquí, que teniu aquí davant, és una de les espècies més amenaçades que avui en dia al Mediterrani, tant per la pesca de rossa com per l'escalfor, per l'increment de calor. Llavors, com pot ser que a Barcelona tinguem uns fondos tan interessants com aquests i quin és el paper que tenen aquests fondos? Penseu que perquè un bosc hi hagi vida hi ha d'haver molts arbres, si no, on faran els nius els ocells, on viuran els organismes. Llavors, d'alguna manera, les gorgònies són els animals que creen aquests hàbitats i com més n'hi hagi, millor. Què ens passa? Que ens trobem en una situació espectacular avui en dia que a Barcelona, que nosaltres intentem esbrinar per què aquestes gorgònies sobreviuen al litoral de Barcelona, ciutat portuària, aparentment supercontaminada, i en canvi, a altres llocs de la costa, en condicions més naturals, estan morint pel calor. Potser són animals resistents. Això és el repte científic. Però, per altra banda, hi ha un repte molt important. Si realment això és, per què no intentem que aquesta població cada vegada sigui més gran? Per què no fem el bosc més gran? Anem a trasplantar més arbres perquè tinguin més potencial i creem més hàbitat. Com ho fem, això? D'una forma molt senzilla, que la meva àvia m'ho va ensenyar quan podava o tallava els geranis, feia esqueixos, els replantava als testos del cantó. Això és una tècnica de restauració marina que funciona molt bé en aquest moment en totes les zones tropicals com els esculls de corall. Penseu que, per exemple, a Seychelles s'està recuperant d'una onada de calor gràcies als trasplants. S'han trasplantat mils de coralls a altres llocs. Aquests coralls creixen i tornen a recuperar el bosc. O sigui, estem reforestant, d'alguna manera, aquests fondos de Barcelona. Com ho fem? Mireu, hi ha una altra diapositiva, si la passem, no sé si la... mireu, aquí els tenim, aquests trossos. El que fem és tallem trossets d'aquestes gorgònies, com si talléssim trossets d'un gerani, els portem a l'institut, aquí els preparem als nostres aquaris, fixeu-vos que preparem uns substractes on aquestes gorgònies s'adhereixen i quan ja estan en perfectes condicions, al cap de 2-3 mesos, les tornem in situ. No de qualsevol manera, però ben distribuïdes perquè el bosc sigui el més tupit possible. Com ho fem, això? Ho fem totalment en voluntariat. Voluntariat d'escafandrisme, que aquí us explicarà més el Guillermo, que ells saben com fer tot això, les tècniques s'aprenen molt fàcil, portem aquests trossets a l'institut i després també participi la ciutadania del barri i les escoles del barri, i la idea és que creixi això, i sigui també un dels productes d'economia blava important de Barcelona, que mentre es mantenen aquí els aquaris s'han d'alimentar cada dia, s'han de cuidar, s'han de preparar i sobrealimentar perquè una vegada tornats al medi creixin en condicions. I això ho fem, visites com podem, venen col·lectius del barri, els alimentem i això ensenyem una mica la tècnica perquè la gent pugui veure que això també ho poden fer. Experimenten. No només coneixen, sinó experimenten. I després el retorn, també. Una altra cosa característica molt interessant és que tu pots apadrinar aquestes gorgònies. Li pots ficar el nom. No només teu, sinó de la teva escola, de la teva família o del barri que vulguis. Què vol dir això? Això crea una empatia de cara a la ciutadania. Escolta, que aquella gorgònia que hem ficat, vostè l'ha cuidat. Ostres, ara m'ho pensaré 2 vegades abans de dir porqueries aquí davant, perquè m'estem emetent la cosa que he cuidat.
I aprofitant aquest projecte, el que fem és una mica formació. El que ens manca molt amb aquesta ciutadania i amb el marc aquest que estem de Salou Nàutic, falta molta cultura científica marina. No sabem el que hi ha sota d'aquesta mar d'aire i el que val la pena és fer-ho. La imatge és una gran aliada de nosaltres, dels escafandistes també, però no tothom pot baixar al mar. Llavors jo crec que aquests projectes col·laboratius, en una part del projecte el pots fer tu, el teu aquari, no el de casa, però sí el de l'institut, que està obert per això, crea aquesta empatia per ajudar a millorar uns fons que sorprenentment estan molt bé. Llavors aquest és el projecte Gorgònia a Barcelona, que pretén créixer a poc. Ara bàsicament vivim de petites contribucions a empreses privades. Hem afavorit que el finançament sigui privat i no públic, perquè des del Ministeri ja ens han demanat aquest projecte ens interessa molt, i sí, però perquè sigui de la ciutadania volem que les empreses i la gent s'hi fiqui. Llavors és una mica la sensació. Volem fer de la ciència ciutadana ganes d'experimentar. No només d'observar, sinó d'experimentar, de participar, de fer-t'ho teu. La col·laboració entre voluntaris de la Federació Catalana de Subaquàtiques i a la ciutadania i als científics és molt positiu. Llavors, la idea és dir, i perdoneu que sigui així una mica de xulo, amb perdó, és l'única ciutat de tot el Mediterrani que té un projecte de restauració actiu en què participa la ciutadania i amb una pregunta científica extremadament interessant avui en dia de cara al canvi climàtic. Això és un valor afegit a la ciutat. Volem que els visitants també puguin participar en el futur, dependrà del finançament. O sigui que l'Institut de Ciències del Mar, junt amb tots vosaltres, vol que aquesta ciutat sigui diferent de les altres, que cuidi uns fons sorprenentment impactants. Ara just, i ara aquí acabo, just d'aquí 2 setmanes, ens anem al port de Gènova, perquè aparentment això està passant també. Però volem deixar molt clar que ha sigut Barcelona la que ha obert aquesta via. Aprofitem-ho perquè realment és espectacular. Està clar, és un projecte engrescador, innovador, tindrem temps d'estirar-te del fil i que ens ampliïs tots aquests conceptes que has anat, diguem... Aquí teniu els esqueixos, els babies. Josep Maria, tindrem ocasió. Ara serà interessant d'escoltar els altres projectes que també formen part de l'Espai Mediterrani. El Guillermo Álvarez deia que és president de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques. Ens explicarà com va néixer el projecte i en què consisteix. Molt bé. La Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques, dintre de les seves objectius que té, és el retorn a la societat del coneixement en aquest cas de marí i dels fons marins. Per desenvolupar aquesta tasca, nosaltres estem col·laborant de forma propera als científics, acompanyant-los en les seves sortides i en les seves activitats de treball sota l'aigua, i a part també tenim desenvolupat algun projecte propi i portem després a la ciutadania a veure els fons marins. Que ara, si pots passar la diapositiva, la presentació meva, sisplau. Des de la federació estem col·laborant aquí al Fòrum Marín de Barcelona en 2 projectes, o estem treballant en 2 projectes. Un és el projecte Fòrum. El projecte Fòrum és un projecte d'un estudi de la biodiversitat marina que hi ha dintre de la zona de banys del Fòrum, en la qual, després de 3 anys de treballar al seguiment amb voluntaris, ja han fet més de 10.000 fotografies i identificat més de 500 espècies diferents dintre d'aquesta zona, de la zona de banys. Aquest projecte va sortir d'una col·laboració conjunta de la Federació, un grup de voluntaris BIMAR i la Universitat de Barcelona, i posteriorment s'hi va incorporar l'Institut de Ciències del Mar. Dintre d'aquest projecte, els objectius, a part del cens de la biodiversitat, va ser el seguiment d'unes espècies objectius que havien dintre d'aquesta zona de banys i van fer una caracterització i seguiment de residus marins. Tota aquesta informació, un dels objectius que té, tal com ho explicava, era el retorn a la societat de les coses que hi ha sota l'aigua i que la ciutadania de Barcelona inclús no té la coneixença de totes les possibilitats que té la ciutat, tal com explicava Josep Maria. A part d'aquest projecte del projecte DIVA, el projecte Fòrum, estem acompanyant el grup de Ciències del Mar de l'ICM que treballen a les Gorgònies en les sortides periòdiques que fan
per fer els seus treballs d'investigació. Tomen les mostres i mides de les gorgònies. Curiosament, aquí totes aquestes fotografies estan fetes a 15-16 metres de fondària davant de l'Hotel Vela. Hi ha dues espècies de forma majoritària, aquesta de color més taronja i aquesta que està més aquí al mig de color blanc. Principalment estan treballant dintre que és la de color taronja, que és una espècie que a la Costa Brava també es troba, però no té aquesta espectacularitat en quant a formes. El nostre treball d'acompanyament és documentar, acompanyar a ells, però també documentat via la fotografia aquestes colònies i donar-les també la seguretat dintre del que són la seva activitat de recollida de dades. Els científics, quan estan treballant sota l'aigua, a vegades estan més pel seu treball i s'obliden dels temes de seguretat. La nostra funció és també donar-los la tranquil·litat i la seguretat a fer la immersió sense cap risc. I la tercera funció, tal com ens explicaven, és portar tota aquesta informació a la ciutadania i portar a buceadors des d'un punt de vista turístic a veure els fons marins de Barcelona, de la zona de Barcelona, però també de tota la costa. I aquí hi ha algunes imatges d'algunes sortides amb buceadors que fem de forma continuada per portar a comprendre millor els fons marins. El capital natural que té la ciutat de Barcelona sota l'aigua jo crec que és un desconegut encara per la ciutat, és un desconegut per les institucions i jo crec que tenim que treballar per donar-li aquest valor, que és un valor que es pot traslladar a l'economia mitjançant l'economia turística medioambiental a una ciutat tan potent com és Barcelona. Bé, són tots tres projectes superinteressants que formen part d'Espai Mediterrani per protegir el mar, per protegir la seva biodiversitat. És molt important que la ciutadania els conegui. Jo no sé fins a quin punt la ciutadania els coneix. A vegades hi ha aquesta gran distància entre els científics i la ciutadania, costa, hi ha com una desconnexió. M'atreviria a dir que 9 de cada 10 barcelonins no coneixen aquests projectes. Com explicaríeu la importància d'aquests projectes perquè entre tots fem aquest exercici de divulgació, d'anar explicant que existeixen? Jo en una reunió que vaig estar precisament tratant aquests temes, un company de la taula va fer un comentari que és interessant. Tenim que trobar el Messi de la comunicació, perquè a Guillermo no vindran a veure'l, però al Messi sí, per traslladar tota aquesta informació a la ciutadania de forma massiva. És una idea, És una idea. L'influencer de la Blue Economy, no? Necessiteu? Jo, sincerament, crec que el mar va amb un enorme retard de cara a lo que és la concessió de cara al medi ambient. No és complicat demanar gent i participació en temes de reforestació a terra o recollida de residus o coses com aquestes. D'aquí unes setmanes hi haurà una activitat conjunta amb la Fundació del Kilian Jornet perquè ells recolliran escombraries aquí a Montjuïc i baixaran fins a la costa. És la primera vegada que dues entitats, una tan potent com la del Kilian Jornet i l'Institut de Ciències del Mar, junt amb entitats d'aquí del barri, amb l'Espai Mediterrani, fan una activitat conjunta. És com dir, la recuperació no només es queda a terra, sinó que ha d'anar al mar també. Mesures com aquestes poden ser puntuals però simptomàtiques. Però jo crec que la millor manera que els projectes els conegui la ciutadania, com deies molt bé, a part que algú ho faci, és que surti als mitjans de comunicació, que la gent sàpiga que existim. L'Espai Mediterrani aglutina molt bé les activitats del barri. El barri sí que està coneixent bastant bé el que és aquests projectes. A nivell educatiu sí que les escoles coneixen mínimament aquest projecte, però el gran repte és que la ciutadania que passa per aquí, per exemple, també ho conegui i que sàpiga que pot participar. No només conèixer-ho és important, sinó que realment l'important és atraure'l per participar. I això costa. També és molt important incidir molt des del sistema educatiu, o sigui, abaixar tots aquests projectes a les escoles, que elles puguin participar. Hi ha una xarxa d'escoles verdes,
però es vol incentivar també una xarxa d'escoles blaves en les que pugui haver-hi aquesta relació més marítima, perquè és veritat que sembla que a Barcelona, sobretot, els ciutadans viuen una mica d'esquena encara al mar, o sigui, hi ha aquest desconeixement tan gran, i també la pedagogia que es fa des de les institucions o des de les ONGs per portar això cap a tothom. Hi ha moltes plataformes també de ciència ciutadana en les que es pot col·laborar i aquesta participació fa també que amplis aquest coneixement. Sí, jo penso que es tracta d'incorporar aquest valor de cura cap al mar, un valor intrínsec del nostre dia a dia, de la nostra rutina, perquè penso que les vostres associacions, els vostres projectes, a diferència d'altres, tenen un alt rigor científic. És a dir, vosaltres no només feu una aproximació al mar d'un dia i adeu, sinó que no només genereu empatia, sinó que esteu fent una promoció de cultura científica molt important. Són projectes que tenen molta base científica. Penso que no tindria sentit si no ho féssim així, no? D'instituts com el nostre. I jo crec que des del punt de vista de lo que és l'escafandrisme, el que és la immersió, hi ha una part de ciència, però una part de tecnologia superimportant, en el sentit de dir que hem de ser molt rigorosos a l'hora de com anem amb un mitjà inhòspit per nosaltres, com és el mar. No només amb embarcacions, sinó l'escafandrisme té que ser, no és el mateix anar al mar a passejar i passar-t'ho molt bé, sinó que a sobre anar a fer coses has d'anar amb la màxima seguretat, i aquí la tècnica és fonamental. I de cara a lo que és la pedagogia, realment ha de ser rigorosa. No pots tallar una gorgònia de qualsevol manera. Per exemple, ara només un exemple només. Heu vist algunes colònies que estan malmeses perquè part d'elles estan, com que diu, colonitzades. Vull dir, part de la colònia està morint, està morta. Això bàsicament és una afecció vírica. I què passa? Si tinguéssim un arbre al carrer d'aquí a Barcelona i veiéssim unes rames, estan les fulles mortes, altres no, què fem? Podem aquest arbre i traiem les branques mortes perquè allò no passi a la resta de l'arbre. Al mar fem exactament el mateix, sabent que és la manera més rigorosa que aquella colònia no degeneri més. A part que no podem emportar i reactivar-la, o sigui que el rigor és fonamental en tot a la vida, però jo crec que aquesta cultura científica que tant demanem ha de partir del rigor. Heu fet servir un terme que és el de ciència ciutadana. Jo no sé si és un terme que tothom coneix, m'atreviria a dir també que no. Ens podríeu explicar en què consisteix? És una manera d'acostar la ciència a la ciutadania. Què és exactament la ciència ciutadana? La ciència ciutadana és la possibilitat que té la ciutadania de col·laborar a projectes científics per aportar dades. La força que té és que els científics, quan fan els seus treballs d'investigació, tenen unes hores concretes per fer els treballs de camp. La ciutadania, quan surt a la natura, ja sigui sota l'aigua o al camp, passen moltes hores, veuen moltes coses. I totes aquestes coses es poden reportar via, en aquest cas, la fotografia, que és el que majoritàriament es fa. Tal com ho explicava Anabel, hi ha plataformes de ciència ciutadana que tu pots pujar aquestes fotografies. Hi ha una que està molt més enfocada a projectes concretes, que és Observadors del Mar. Hi ha una altra que es diu Minca, que és més oberta, és per projectes més locals o construïts per part de la pròpia ciutadania, però els ciutadans poden aportar la seva visió, la seva forma la seva mirada, de veure les coses, i a més la força que té és les persones són molt diverses i la forma de mirar, la forma d'observar és diferent i cadascú ve coses diferents, i això és el que els podem donar moltíssima informació als científics perquè puguin ajuntar als seus treballs per donar-li molt més valor a el que està passant en aquests moments a la natura. És una manera d'ampliar la base de dades dels científics. Ja que l'Alfredo t'ha passat la pilota, Anabel, explica'ns per què és tan important que reproduir que hi hagi més taurons en el nostre litoral. Sí, en realitat aquí tenim unes 26 espècies de taurons aquí a la costa catalana, que la majoria de persones imagino que desconeix, i hi ha moltes d'elles que estan en perill d'extinció i en perill crític d'extinció.
Llavors, clar, lo important és conscienciar a qui extreu aquests recursos, sobretot ensenyar-los quines són les espècies que es poden i que no es poden extreure, i també conscienciar la ciutadania de que demani després a les peixateries, per exemple, que els expliquin bé què és el que estan consumint. Perquè, per exemple, hi ha preparats de paella en supermercats que hi ha tintoreres, per exemple, i la tintorera és una espècie que està en perill crític d'extinció aquí al Mediterrani, i es segueix pescant, i es segueix comercialitzant, i es segueix consumint. Llavors, amb aquest projecte el que volem una mica també, perquè com comentava ell, el Josep Maria, en el projecte Gorgònia hi haurà aquesta pedagogia a la ciutadania, farem el mateix des de l'Institut de Ciències del Mar i des de CatSharks, és conscienciar la gent que hi ha espècies que encara que no estiguin protegides, perquè moltes d'aquestes no estan protegides, no s'han de menjar, no s'han de comercialitzar. Llavors, si tu no ho demanes, la gent no, vull dir, els pescadors no les comercialitzaran, no? I intentant que aquest projecte funcioni i crear unes pautes i una metodologia perquè aquesta recuperació d'ous pugui funcionar, el que intentarem és retornar, fer una miqueta el nostre retorn cap al mar d'aquestes espècies que estan més amenaçades. Ara que parlaves una mica de la gent del carrer, coses que seria millor que no féssim. Jo penso, l'altre dia parlàvem amb el Josep Maria, que molts de nosaltres, i m'incloc, ens pensem que som respectuosos amb el mar, que ja tenim aquesta sensibilitat, aquest valor incorporat de no llançar plàstics al mar, de no netejar amb fairi els plats quan anem a navegar. Això ho tenim claríssim, però resulta, em renyava una mica el Josep Maria perquè jo li explicava que de tant en quant als meus fills els deixo anar a buscar crancs i musclos. Penso que és, em deia ell, jo li deia, home, és una cosa meravellosa, allunyar-los de les plantalles, que vagin a buscar musclos. I em deia, ojo, perquè hi ha moltes coses que fem en el nostre dia a dia que no s'haurien de fer. Josep Maria. Bueno, ara m'has donat peu a una cosa molt important. Jo m'agradaria només dir una cosa molt ràpid. Penso que seria bo que t'acostessis una mica al micròfon i així t'entendríem tots una miqueta millor. Sí, perfecte, molt millor. Bueno, jo m'agradaria dir molt ràpid, a part de molt ràpidament això, hi ha dos aspectes importants de la ciència ciutadana. Una és que gràcies a la col·laboració de molta gent podem conèixer moltes més coses que nosaltres sols som incapaços, perquè no estem sempre al mar, ja ens agradaria. Ja passen moltes coses al mar i us donaré un parell d'exemples. I després, que és molt important, que si tu participes d'un projecte, aprens coses, crees la teva cultura científica i crees empatia en la conservació del mar. Que ho faci un altre no crea addicció. Crea addicció si tu participes. I això és molt important de la ciència ciutadana. En el sentit de dir, només un exemple molt ràpid, i és que gràcies a l'observació de gent que estava a la platja de Palamós, per exemple, vam veure que a les platges de Palamós hi havien llançat una quantitat de krill. Sabeu què és el krill? Que és el menjar de balena. Gran quantitat de krill a les platges. Perquè el mar de tant en quant vomita coses i les envia a la platja. Gràcies a aquesta informació que ens van portar a la mostra, vam aprendre i sabíem que els canyons submarins de la Costa Brava estan plens de krill i són els llocs en què les balenes, com migren, entren a menjar. Si no hagués sigut aquesta observació, jo no hauria sabut mai que això passava. És el valor afegit que té, no? I tota la conservació i seguiment de tots els esculls de coral de Florida es fan amb combustadors voluntaris. El que deies del mar, i perdoneu que fa una mica de soroll, que és una mica més fort, és que abans hem parlat de dir, si anem al mar, deixem la rascleta, deixem el salabret, agafem les ulleres, agafem les peus d'ànec i observem. I una canyeta per pescar? Això ho podem fer o no? I la canya de pescar deixem-la pels professionals, perquè potser el que pescarem serà algo que no menjarem i llançarem després, que és el que passa moltes vegades. Els muscles, si agafem els petits, no n'hi hauran de grans. Si fem un caldo, sí que val? Si fem un caldo, sí que val? Hombre, m'agradaria veure quin dia agafem alguna cosa així interessant, però bueno, l'important és dir, jo ho havia fet de petit, perquè n'hi havia molt, ara no hi ha quasi res, Si no deixem que el petit creixi i es reprodueixi, no hi haurà mai més muscles. Mireu al cap de creus que ja no n'hi ha, És que el problema és que és molt més interessant anar al mar a observar, a veure les coses. Penseu, la sorra
està plena de vida i no ens donem compte. Si agafem, sobretot a la matinada, aquella sorra, la fiquem una mica amb aigua, veureu ple de coses, no? Es pot anar al mar a observar, a gaudir, a disfrutar de les coses sense malmetre aquest mar. Jo crec que una de les consignes que faria a l'estiu és la canya a casa, salabre a casa, salet a casa, agafa les ulleres, la crema solar, també important, perquè hi passis moltes hores, uns peus d'ànec per estar més segur, i segur que gaudiràs molt més del mar que de l'altra manera. I treu-te el títol de submarinisme. I treu-te el títol de submarinisme, perquè veig que tots els projectes que heu presentat... A veure, sí, no dic pas que no, però... A veure què ens dirà l'Alfredo. Guillermo, no? Però, vamos, dic, el títol, avui en dia l'escafanderisme és molt més fàcil que abans. Alfredo, què dius? Però només amb les ulleres ja pots fer-ho. Què dius, Alfredo? Per observar el mar, com deia, per no tocar-lo, per no interactuar amb ell. Moltes coses poden fer en snorkel. Jo us sento cada vegada menys fluix. M'haig d'acostar. Moltes coses es poden fer en apnea, es poden fer en snorkel i moltes vegades, tal com explicava la Josep Maria, passejant per la platja. Hi ha moltíssima informació. L'únic que tenim que aprendre és a observar. I això és el que nosaltres, precisament dintre de lo que és l'espai mediterrani, per desenvolupar tota aquesta cultura de mar aquí a la zona de Barcelona, estem treballant i lo interessant que lo estem treballant conjuntament diferents entitats locals perquè la gent pugui aprendre a observar, a veure i a explicar el que està veient. Jo m'agradaria dir un exemple, per exemple, si aneu al mar, s'emporteu un parell de mandarines, llenceu-les al mar i senteu i observeu com se mouen les mandarines. Aprendreu moltes coses. Aprendreu de per què és tan important la ressaca. Que quan hi ha ressaca no pots banyar-te perquè després vas cap a dintre i t'ofegues. Hi ha moltes coses que podem fer al mar, moltes més de les que creiem. Si mirem el que el mar ens porta, a part dels plàstics, ens porta moltes coses curioses que estan al mar. Per què hi ha tantes petxines al mar, a la platja? Us ho he preguntat mai? I no sempre són les mateixes. Aquestes petxines són les que viuen just allí davant i quan es moren, perquè tenen una vida, el mar les expulsa. Podem aprendre el que hi ha allí davant simplement observant el que el mar ens vomita a la platja. Jo, si us dic la veritat, no sé quina hora és, no sé quant rato portem xerrant, no sé si ens hem passat, si fem curt. A mi m'agradaria que algú em donés alguna referència. Moltíssimes gràcies a tots vostès que ens esteu acompanyant en aquesta conferència que és superinteressant. Segurament molts de vostès parlen anglès i no estan seguint el contingut, però els asseguro que és meravellós. I ja per acabar, quan em diguin l'hora, sabré si aquesta és l'última pregunta. En qualsevol cas, jo aquesta no me la vull deixar en el tinter. Com es pot contactar amb aquestes associacions, amb tots aquests projectes que acostem al mar a la ciutadania i promovem sobretot la biodiversitat, que jo destacaria d'aquesta taula rodona, d'aquest panel, que és molt més ric el nostre litoral, sent una ciutat portuària, sent una ciutat molt densa a nivell de població, que tinguem aquest litoral més ric del que ens pensàvem, ho trobo meravellós. Jo penso que això s'ha de donar a conèixer. Com ens podem posar en contacte amb els vostres projectes, com hi podem col·laborar? Alfredo. Jo crec que totes les entitats tenim una pàgina web en la qual tenim desenvolupats els nostres projectes. Aleshores, mitjançant la pàgina web podria de cadascuna de nosaltres. I després, el que és el concepte Espai Mediterrani, també tenim dintre del que és la plataforma de l'Institut de Ciències del Mar una web en la qual estan recollint totes les nostres actuacions i els noms i les adreces de les entitats que estan col·laborant. Jo crec que el que us he dit al començament, i ho diu aquí, Espai Mediterrani. Si ens fiquem a qualsevol web, fiquem Espai Mediterrani Barcelona, trobareu totes les entitats, com CaixAR, com altres entitats, com ICM Divulga, que està fent coses. Jo no m'agradaria marxar d'aquí sense aconsellar-vos, si voleu, que us fiqueu a la web i mireu això que hi ha aquí darrere, que és una adreça, aquí al final d'aquest còmic, que fiqueu el mar a fons. Fiqueu el mar a fons i sortirà una web en què coses com aquesta les teniu gratuïtes en català, castellà i anglès, que és un projecte educatiu per conèixer el mar. Això és totalment gratuït. Hi ha moltes coses
i el que pretenem nosaltres, fet en col·laboració amb tothom de l'institut, és la manera que gràcies a un projecte que va finançar la Caixa en el seu moment, són totalment recursos nous per aprendre sobre el mar, per participar, per experimentar, per jugar, etc. Dic, no s'hi val a partir d'ara a dir és que no sé el que fer perquè no ho conec. No, no ho coneixes perquè no vols. Si vols, ho pots conèixer i pots conèixer-ho gaudint i disfrutant. I sobretot incorporar el valor com una cosa de la nostra rutina diària. Això és important. No s'hi val conèixer un dia i després tornar a casa i oblidar-nos-en. Ho hem d'incorporar com ja hem incorporat el reciclatge i l'economia circular, tot aquest punt de sostenibilitat. Falta incorporar-ho al mar. I a més el mar jo crec que es pot conèixer de moltes maneres. I mireu, si voleu ja per acabar molt ràpidament, una cosa molt ràpida, només molt ràpid. Torn de paraula. Voleu veure vosaltres que no esteu al mar com es mou un eixam de peixos? Ara està ploguent, però quan no plogui anem, per exemple, a la plaça de Catalunya o aquí a Collserola, fem una mica de soroll i fem volar els ocells. Quan veieu els ocells al cel, estareu veient un eixam de peixos nedar, el que en vez d'aigua i aire. Podem conèixer el mar molt millor del que creiem, simplement observant el nostre voltant. Doncs és una bona pista. Això durant la pandèmia ens va ajudar també. Podíem observar millor com es movien els animals. Va ser un bon exercici també. Hi ha un projecte que va néixer durant la pandèmia que es diu l'Oceà a casa, que va fer l'Institut, i era per donar recursos a les famílies perquè poguessin aprendre del mar amb els nens que no podien anar a l'escola, que també està gratuït a la web de l'Institut. Trobareu moltes coses. Ara sí, Anabel, I a part del que comentaven el Guillermo i el Josep Maria, ara tothom tenim xarxes socials. Llavors és molt important, a part de les pàgines web, seguir aquestes institucions a través de les seves comptes de Twitter o d'Instagram, que tots en tenim, i d'aquesta manera fer aquest seguiment. Doncs Josep Maria, Anabel, Guillermo, no Alfredo, moltes gràcies per acompanyar-nos i ha estat molt interessant. Gràcies a vosaltres. Vinga. A vosaltres.